Hola a tothom, ja hi som una altra vegada aquí per passar una estoneta plegats. Esteu preparats? Sí? Vinga, va. Avui anem a cantar les cançons que sabem de la Jàcorama, perquè demà li lleven una altra cama, per dolenta. Això de que m'hagi vi sigui tan bo i li doni oportunitats, de que vinga, va, una cama cada setmana fins que tinguis dues, pobreta, que és que totes tens treballes quan camines i me fa pena. Però aquí, aquesta ja dolentona s'ha aprofitat del matxi viu i li vol fer creure que farà bonda i després resulta que no ho farà. I jope, pues ala, per dolenta, totes les cames li lleven. Anem a cantar les tres cançons que sabem. Dues cançons no tenen ball i una cançó té ball. D'acord? Anem per la primera, que diu... Dos braços, set cames, nas gros, peus petits, sa iaia Coroma ja torna's aquí, amb unes ses grelles i amb un bacallà. Cada setmana una cama perdrà. I ara anem a cantar aquesta brutanxa que vos agrada a vosaltres, que diu... Iaia Coroma, peu petit, caga en terra i pixa en el llit. Brutanxa, brutanxa, que tens el cul a l'aire. I ara anem a fer l'altra, que té el ball. Recordeu que havien d'agafar unes maraques per tocar primer, oi que sí? I després hi havia una part que, bueno, dia, iaia Coroma, iaia Coroma, ai, que no pot caminar, té moltes cames, i fem així els braços, i s'entrebanca, però no cau en terra, que si no se faria molt de mal. I entre tot l'hem d'ajudar, iaia Coroma, iaia Coroma, ai, que no pot caminar, té moltes cames, i s'entrebanca, i entre tot l'hem d'ajudar. I ara hem de posar el dit amunt, la mà a la cadera, i fem una volta, movent el culeta i el ditet també, el ditet mireu-lo com se mou. És que li hem de treure una, donant la volta cap a l'altre costat. És que li hem de treure una, fins que pugui caminar, i fem així com si caminàssim. És que li hem de treure una, és que li hem de treure una, fins que no li quedi cap. Això se torna a repetir dues vegades, una cosa així. I ara anem a ballar-la amb la música. Esteu preparats? Tothom dret? Tothom segur? Segur que s'ha també? Vale, preparats? Anem a ballar-la, eh? Vaig a posar la música. Iaia Coroma, ai, que no pot caminar, té moltes cames i s'entrebanca, ja entre tot l'hem d'ajudar. Iaia Coroma, iaia Coroma, ai, que no pot caminar, té moltes cames i s'entrebanca, és que li hem de treure una, és que li hem de treure una, fins que pugui caminar. És que li hem de treure una, és que li hem de treure una, fins que no li quedi cap. Iaia Coroma, iaia Coroma, ai, que no pot caminar, té moltes cames i s'entrebanca, i entre tot l'hem d'ajudar. Iaia Coroma, iaia Coroma, ai, que no pot caminar, té moltes cames i s'entrebanca, i entre tot l'hem d'ajudar. És que li hem de treure una, és que li hem de treure una, fins que pugui.
que li hem de treure una. És que li hem de treure una, fins que no li quedi cap. Ja hi acorde, ma, ja hi acorde, ma. Ai, que no pot caminar, té moltes cames i sempre van. Ja hi acorem, ja hi acorem. Ai, que no pot caminar, té moltes cames i s'entrebanca. Dentro tot l'hem d'ajudar. És que li hem de treure una, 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 una. És que li hem de treure una, fins que pugui caminar. Es que li hem de treure una, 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 una. Es que li hem de treure una, fins que no li quedi cap. Xa, xa, xa. Ale, i això és tot per avui. Un besito.